Explicarem els errors més freqüents que solen passar amb aquest tipus d'inhalador. No retirar el tap. Posar-lo en posició incorrecta. No ajustar els llavis al fer la tècnica. A continuació, explicarem com es fa correctament la tècnica amb aquest tipus d'inhalador, ajudant-nos de la cambra d'inhalació. Primer, retirem el tap. Agitem l'inhalador. Agafem la cambra. Retirem el tap de la cambra. Ajustem l'inhalador a la cambra. Ajustem els llavis al broquet de la cambra. I apretem l'inhalador màxim 2 vegades. Agafarem aire profundament per la boca cap endins. Podem anar respirant a ritme normal sense separar els llavis. Agafarem l'aire de la cambra i el mantindrem dins dels pulmons. Retirarem la cambra amb els llavis ben tancats, aguantarem l'aire dins dels pulmons uns 10 segons i deixarem anar l'aire a poc a poc. A l'acabar, podem fer glopejos amb aigua per rentar la boca i la cambra s'esbandirà cada setmana amb aigua i sabó.